La rondalla del Caro està ahí replegada, el moment la coneix, és una rondalla, sí. I clar, les rondalles les sabem, les han escrites, però difícilment, moltes vegades, quan parlem de personatges d'Aixina, ens trobem que n'hi ha gent que ha tingut relació amb ells. Jo no havia caigut, però això no era després del confinament, això va ser aquest any passat. En esta xispa, anem a caminar per la nit, anem per Carruat. Serien les 12:30 de la matinada, de la nit, seria per principi d'abril, finals de març, i anem. I quan arribem ahir baix al terrer, que es diu, esta es queda parar, però parar. I comencem a sentir com si una persona es començara a xillar, com si estiguera loca, però... Però era Déu de persona. La gossa va arrencar a córrer cap al poble, però esbalaïda com ella soles. I jo li dic, Xispa, espera, dona. Ella corrent al poble. Quan vam arribar ahir a casa als pares de Marcel, ahir a l'entrar, encara se sentia aquests crits, però era crits de persona com si no estiguera bé. Però uns crits impressionants. Jo no vaig caure, però al cap de 2 o 3 dies contant-ho, una persona em diu, era tal nit? Dic, sí, veritat que no n'hi havia lluna? Dic, no, era lluna nova, perquè jo sé de les llunes les controle. Era lluna nova, per això me'n vaig anar per ahir, perquè així la llum de hielo il·lumina un poc el camí i tal. I dic, aquests crits són crits de Caro. Dic, calla, com que és el Caro ara a aquestes altures? Dic, que sí, que crida com si fos una persona que està loca i xilla molt. Dic, el Caro serà? Dic, però que la gossa va ser esbalaïda com ella soles. Dic, a mi m'isassi em desbudellen i la gossa està tranquil·lament en casa. Dic, jo no perquè vull un animal com este. I per això dic, Caro serà.